La nit, 1929. Obra de Vicenç Navarro. Parc de la Ciutadella. La nit és una escultura en pedra de Montjuïc, obra de l'escultor valencià Vicenç Navarro, 1888-1979, situada al passeig de Joaquim Renart, dins del Parc de la Ciutadella. Fou creada el 1929 i originalment instal·lada a la plaça Catalunya l'any 1929, fins que una campanya moralista va obligar a retirar-la degut a la nuesa de l'escultura. Va ser enviada a un magatzem municipal, on va romandre quasi oblidada fins que arran de la remodelació feta al Parc de la Ciutadella entre 1962 i 1964 van decidir instal·lar-la a l'actual emplaçament. Títol: La nit. Autor: Vicenç Navarro. Inauguració: el 1929 a la plaça de Catalunya i del 1962 al 1964 al passeig de Joaquim Renart, Parc de la Ciutadella. Materials: pedra de Montjuïc. La noche es una escultura en piedra de Montjuïc, obra del escultor valenciano Vicenç Navarro, 1888-1979, situada en el passeig Joaquim Renart, dentro del Parc de la Ciutadella. Fue creada en 1929 y originalmente instalada en la Plaza Cataluña en 1929, hasta que una campaña moralista obligó a retirarla debido a la desnudez de la escultura. Fue enviada a un almacén municipal donde permaneció casi olvidada hasta que a raíz de la remodelación hecha en el Parc de la Ciutadella, entre 1962 y 1964, decidieron instalarla en el actual emplazamiento. Título: La noche. Autor: Vicenç Navarro. Inauguración: 1929 en la Plaça Catalunya. 1962-64 al passeig Joaquim Renart, al Parc de la Ciutadella. Materiales: piedra de Montjuïc. Si vols estar al dia dels meus vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.